Tal molt bona tarda, Terrassa tornarà a ser epicentre del món del jazz entre el 2 i el 20 de març. La 35a edició del Festival de Jazz portarà estrelles internacionals, però també donarà veu a músics de casa nostra. A més de la Nova Jescava i els carrers i places habituals, aquest any s'hi suma l'Auditori Municipal. El Picnic Jazz serà el diumenge 13 de març amb la veterana banda Pegassus. En uns moments us donem més detalls del certamen abans el sumari la liquidació del servei d'aigua li costaria a l'Ajuntament menys de 2 milions d'euros. Segons el comissionat de l'aigua, les xifres definitives es donaran a conèixer pels vols de Setmana Santa. El govern vol demanar a la Generalitat poder regular l'oferta comercial de la ciutat. Busca un equilibri entre comerç de proximitat i grans superfícies. Terrassa ha estat seleccionada per participar al programa de l'Agenda 21 de la Cultura. Nou localitats europees participen al projecte sobre el paper de la cultura a les ciutats sostenibles. Aquest matí s'ha presentat una nova edició del Festival de Jazz de Terrassa, la número 35, que tindrà lloc del 2 al 20 de març. Com és habitual, la programació aposta per portar estrelles internacionals i donar cabuda als músics de casa nostra. Aquest any destaca, pel que fa al jazz nord-americà, la presència del contrabaixista Dave Holland, el trompetista Ralph Alessi i el pianista Kenny Barron. També hi seran figures europees com l'icona del jazz italià Franco d'Andrea. El festival tindrà a l'epicentre la Jascava, però també serà present al carrer. Aquest any s'hi suma com a novetat l'Auditori Municipal. El pícnic jazz serà el diumenge 13 de març amb la participació de la veterana banda Pegasus. El jazz Terrasman serà per a Carles Benavent i Josep Maria Farràs rebrà la medalla de la ciutat que concedeix l'Ajuntament de Terrassa. Tots tres els ha presentat el festival. I amb allò de dir que els músics... ...que és un festival que, mira, és contemporani perquè és actual. Nou presentacions discogràfiques, moltes d'elles en primícia, concerts inèdits, alguns exclusius a l'estat espanyol i això per un festival modest com és el Festival de Jazz Terrassa, doncs és important. Canviant de tema, la liquidació del servei d'aigua li costaria a l'Ajuntament menys de 2 milions d'euros. Això és el que hauria de pagar el consistori a Mina pels béns invertits que l'empresa encara no ha amortitzat, segons el comissionat de l'aigua Joan Galla. Ara es crearà una comissió per elaborar un expedient d'establiment del servei. Terres en Comú, però, ha criticat la poca informació que està rebent el ciutadà en la Comissió de Territori i Sostenibilitat aquest dilluns. Joan Gaia, la persona externa encarregada d'informar sobre el procés de liquidació de la concessió de l'aigua, va aportar les darreres dades facilitades per Mina. Mina segueix sense facilitar la informació nominal de la plantilla de treballadors, de més de 130 persones, aduint a la llei de protecció de dades. Gaia també va especificar que si l'Ajuntament es fes amb el servei i volgués adquirir la infraestructura i material que pertany a Mina, li costaria no més de 2 milions d'euros. D'altra banda, l'equip de treball de Joan Gaya, que ha estat augmentant i que segurament renovarà per uns mesos més, també està estudiant la situació jurídica de les fonts de captació d'aigua. Gaya també recomana elaborar un reglament nou del servei, que data del 1994. El comissionat de l'Aigua calcula que per Setmana Santa ja seran concretades les xifres més rellevants. En el proper ple del mes de febrer es proposarà la creació d'una comissió politico-tècnica per elaborar un expedient d'establiment del servei que detalli com hauria de ser, quan costaria i com s'articularia. En la comissió informativa, l'oposició va demanar que al ple municipal l'Ajuntament faci una declaració de titularitat del servei qüestionada per Mina. Per la seva banda, el portaveu de Terrassa en Comú, Xavi Matilla, es va queixar de la poca informació. Va dir que s'ha donat del procés a la ciutadania i ho va qualificar d'irresponsabilitat política. Matilla va demanar una campanya per portar el debat del model de gestió a la ciutat, que a partir del maig hauria de ser consultada sobre aquesta qüestió. No deixem mina aigües de Terrassa perquè el Centre Cultural ha estat aquest dimecres al punt de trobada de la jornada de bones pràctiques, l'excel·lència en la gestió de les organitzacions. Mina i el Club Excel·lència en Gestió han estat els encarregats d'organitzar aquesta trobada, la qual ha servit per analitzar la importància de la qualitat i les bones pràctiques en les empreses des del punt de vista de la gestió, el servei i la relació amb els usuaris. A la reunió s'ha explicat com estan les experiències, com s'estan aplicant les experiències relacionades amb el segell europeu EFQM en el sector de l'educació, en l'administració municipal i en el sector del transport. L'excel·lència en la gestió de les empreses es certifica amb l'obtenció de diferents segells de qualitat. El president de Mina, Maria Galí, ha inaugurat aquesta jornada, mentre que el director general de la companyia, Josep Lluís Armanté, ha estat l'encarregat de clausurar-la que ho teníem tot, no? Anem cap a l'excel·lència, ens vam estar informant. Davant les properes obertures de grans superfícies a Terrassa, l'Ajuntament ha dit que intentarà buscar un equilibri entre el petit comerç i les grans empreses. Sobre la moratòria que proposa la CUP, l'equip de govern diu que l'Ajuntament de Terrassa no té competències per implantar-la. La propera obertura d'una gran superfície comercial al sector Montserrat batejada Terrassa Plaça i l'ampliació comercial de Parc Vallès han fet saltar les alarmes del petit comerç que un cop més veu amenaçada la seva supervivència en temps de crisi. Davant d'això, l'Ajuntament s'ha vist obligat a reaccionar i a reivindicar que el govern ja defensa el comerç de proximitat i que no és competència seva, sinó de la Generalitat, concedir o rebutjar llicències d'activitats. Els dos partits del govern proposaran un acord de junta de portaveus del proper ple per buscar un equilibri entre el comerç tradicional i les grans superfícies, també per demanar al govern espanyol que retiri el recurs contra la llei catalana de comerç i també permetre que els ajuntaments puguin regular el comerç del seu municipi. Des del govern municipal, el regidor de comerç, Amadeu Aguado, expressa la preocupació per l'extensió d'un model de grans superfícies en els propers anys. Sobre la moratòria que proposa la CUP, Aguado diu que l'Ajuntament de Terrassa no té competències per implantar-ho i se'ns diu des de la CUP si el Consell Balear ho ha fet, que governeu els socialistes perquè no ho feu a Terrassa el Consell Balear és un organisme supramunicipal amb unes competències que no tenen els ajuntaments en definitiva el Consell ho fa perquè els ajuntaments ho demana l'Ajuntament de Mallorca no ho podia fer el Consell sí i per això en aquesta línia diguem-ne, d'aquesta proposta de resolució, és a dir, aquelles competències que té la Generalitat que, o que les tingui encara més i que permeti als ajuntaments tenir la capacitat de decisió. Tot i defensar el petit comerç, Miquel Samper és molt clar i diu que és molt difícil d'oposar-se a la implantació d'una gran superfície quan promet desenes de llocs de treball pels terrassencs. Jo personalment m'encantaria tenir l'opció ara de tenir aquí el cor d'inglès o l'IKEA. Eh? Us ho dic així de clar. Us ho dic clar. tinc claríssim. tinc claríssim. Jo ho tinc claríssim. I arrisco eh? amb una roda de premsa dient-ho. Ho tinc claríssim. Però ja no tenim aquesta oportunitat. Per tant, el debat és complex. El debat no és fàcil eh? el debat no és gens fàcil i ja no vaig al Corte Inglés ni que 50 treballadors ahir me'ls posaven al meu despatx. L'executiu diu que el pressupost d'aquest any incorporarà partides per incrementar d'un 15 a un 20% la dotació a la dinamització del comerç, ara xifrada en 500.000 euros anuals. Lliurament de diplomes pels participants en la segona edició del programa Càutic 40. De les 10 idees seleccionades ara fa 9 mesos per formar part d'aquesta incubadora d'empreses relacionades amb la tecnologia de la informació i la comunicació, 8 han acabat amb èxit. Orbital 40, Leitat i Unset en són els promotors. Entrega de diplomes a les vuit persones que han acabat amb èxit la segona edició del programa Càutic 40. Gairebé totes ja han posat en marxa la seva empresa en l'àmbit de les noves tecnologies de la informació i la comunicació. Ara fa nou mesos es van seleccionar deu companyies per començar el programa d'incubació d'empreses, impulsat per l'Ajuntament de Terrassa a través del Parc Científic i Tecnològic Orbital 40, el Centre Tecnològic Leitat i l'Escola de Negocis un set. Un d'aquests diplomes l'ha recollit Jorge Rancé pel seu projecte anomenat Glucofai sobre la detecció precoç de baixades de sucre en malalts diabètics. Amb aquesta mateixa idea de negoci va guanyar el Premi Juz el passat setembre. Es tracta d'un projecte, un projecte de recerca on què buscava mirar un dispositiu no invasiu que permetés detectar nivells baixos o alts de glucosa en sang, precisament per pacients amb diabetes tipus 1 o tipus 2, i a dia d'avui, doncs, mitjançant el projecte Gautic, sabem que és un projecte viable, és a dir, la tecnologia està desenvolupada, està en fase de prototipatge, i la intenció és, a uh, un dos anys vista, tindrà un primer prototip preparat per poder llançar mercat on a buscar inversió. I entenem que és el que s'ha construït, és un, un camí més fàcil i segur, no?, perquè des d'aquesta emprenedoria, des d'aquest projecte, d'aquesta idea, pugui desenvolupar-se amb, més contundència que, que al moment d'iniciar doncs, tot aquest procés. No? Ja l'han posat en pràctica. N'hi ha que ja estan facturant. Nosaltres, a un és client seva, perquè la idea que va portar ens va agradar i l'hem contractat els seus serveis. Amb el bagatge de les dues primeres edicions, el projecte es considera consolidat. A l'abril començarà a caminar la tercera tongada i l'objectiu és millorar la comunicació per donar a conèixer la potència d'aquest projecte a l'exterior. L'Ateneu Terrassenc ha acollit aquest dilluns al vespre la xerrada titulada l'opció federal de les esquerres, amb la participació d'Antoni Sitxa Serra, catedràtic de cirurgia de la Universitat Autònoma de Barcelona i vicepresident de federalistes d'esquerres. L'acte ha estat presentat i moderat per Josep Coromines, president de l'Ateneu Terrassenc. La conferència ha estat organitzada per federalistes d'esquerres, col·lectiu que es va constituir el juliol del 2013 presentant-se formalment davant la societat civil en un acte celebrat a l'Ateneu barcelonès. Federalistes d'Esquerres proposa una reforma de la Constitució que permeti desenvolupar un sistema federal en base als principis de la cooperació, la lleialtat institucional i la solidaritat entre els pobles d'Espanya. La cultura a l'exili ha estat el tema que ha desenvolupat la historiadora Assunta Montallà en una conferència organitzada per dones amb iniciativa de Campalet. La regidora de Polítiques de Gènere, Lluïsa Melgares, ha estat l'encarregada de fer la presentació de l'acte que s'ha fet aquest dimarts a la tarda al Centre Cívic Alcalde Morera. La llicenciada en Història i Escriptora i investigadora sobre la Guerra Civil Espanyola i les rutes de l'exili, Assunta Montallà, ha destacat en la seva intervenció la tasca dels intel·lectuals per mantenir la cultura catalana després de la victòria franquista en la Guerra Civil. La historiadora ha posat en valor la tasca dels exiliats, assegurant que sense ells hagués estat difícil mantenir la cultura catalana. Comencem els esports amb waterpolo masculí amb el partit disputat ahir dimarts per la selecció espanyola a la Lliga Mundial. Espanya va guanyar a Montenegro per 10 a 8 en un partit on van destacar els jugadors del Climatació de Terrassa Álvaro Granados, Iñaki Aguilar i Ricard Alarcón. La selecció espanyola masculina de Waterpolo ha derrotat aquest dimarts la subcampiona d'Europa, Montenegro, en partit de Lliga Mundial, disputat a les instal·lacions del Club Natació Sabadell. Els de Gavi Hernández s'han imposat per 10 a 8 i sumen així el seu segon triomf en aquesta competició, els jugadors del Natació Terrassa, Iñaki Aguilar, Ricard Alarcón i Álvaro Granados, han participat en aquest partit formant part de l'equip titular. El partit ha estat de màxim equilibri en el primer temps. Tot i que Espanya s'ha col·locat 2 a 0, Montenegro ha capgirat el marcador. Els gols del verd espanyol, però, no han permès que el conjunt balcànic agafés diferències i el descans arribava amb empat a 5. Ha estat en el tercer quart on el combinat d'Hernández ha encarrilat la victòria, un parcial de 4 a 1 ha descentrat Montenegro, que ja no ha pogut igualar el partit en els últims 8 minuts. Un bon debut per al jove Álvaro Granados, mentre que Ricard Talarcón recuperava la seva posició habitual. Me he encontrado bastante bien, pero al ser la primera vez sí que me he notado muy nervioso y creo que eso me ha podido perjudicar un poco, pero bueno, estoy contento. He jugado en una posición que no... que hacía... bueno, que esta temporada no jugaba, he hecho defensor de boya, Eh, con la que llevo jugado toda la vida, bueno, prácticamente toda la vida defensor de Boya, y mira, y este año estaba haciendo de Boya y prácticamente hoy soy pues, jugador defensor de Boya y mira, bien, hoy he, he, he podido aportar pues, defensa al equipo e intentar ayudar lo máximo posible. Bueno, creo que todavía podemos estar mucho mejor. Hoy la verdad es que la Liga Mundial es una competición muy rara, eh, para empezar se juega en otras 25 metros, eh, hemos probado a tres jugadores nuevos, muy jóvenes. y bueno, satisfecho de, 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 lo que han hecho. Eh, el equipo creo que tenemos tres semanas para preparar lo que va a ser el torneo proolímpico y ahí es donde vamos a ver al, a la verdadera España como vimos en Gabato Europa, la verdad. Granados i Alarcón es volen fer un forat a l'equip nacional que buscarà el preolímpic de Trieste del 4 al 10 d'abril al bitllet per als Jocs de Rio. L'Ambol Terrassa s'ha tornat a retrobar amb la victòria davant el Cornellà, equip que ha derrotat per 34-22. Els de Jordi Valdivia van dominar el partit i van sumar un triomf molt important per a les seves aspiracions d'ascens. Són segons amb els mateixos 26 punts que el líder, el Parets, però amb un partit menys. La propera jornada el Terrassa visitarà l11 classificat, el GIEC de Girona. L'envolt Terrassa es va retrobar dissabte amb la victòria després de sumar dues derrotes consecutives. Va superar amb molta comoditat el ràpid Cornellà per 12 gols de diferència, 34-22, dos punts molt importants per mantenir-se en la lluita per l'ascens a la Lliga Catalana. El conjunt de Jordi Valdívia és segon amb els mateixos 26 punts que el líder al Parets, tot i que els Egarencs tenen un partit menys. El Terrassa no va donar marge a la sorpresa davant un ràpid cornellà que està lluitant per no baixar de categoria. Des del principi, els locals van imposar el seu ritme amb una forta defensa i ràpides sortides al contraatac. També l'actuació del porter Albert Riera va permetre que el marcador fos encara més favorable als agarencs, que al descans guanyaven per un clar 16-10. La tònica va continuar a la represa. L'envol Terrassa va mantenir la mateixa intensitat i les diferències es van incrementar minut a minut. En el 15 del segon temps, el tanteig ja era de 29 a 17. El tècnic Egarén va aprofitar el tram final del partit per donar minuts als jugadors menys habituals. La propera jornada al Terrassa visita l'11 classificat, el GEC de Girona. Amb bàsquet masculí, l'Esfèric derrotava el Navàs i el club de bàsquet Sant Pere no podia amb el Tortosa. El conjunt de la Sagrada Família continua mostrant una imatge sòlida al seu pavelló, mentre que els del casal perdien a domicili. Per la seva banda, la connotació Terrassa tampoc va poder amb el Cedís. L'Esfèric Aplidium continua intractable al seu pavelló, on ha sumat la victòria en els últims quatre partits que ha disputat. Diumenge, els de la Sagrada Família van derrotar el club bàsquet navàs per 75 a 67, mostrant als agarencs una molt bona imatge. El conjunt dirigit per José García va anar de menys a més davant un rival molt combatiu durant els dos primers quarts. Tot i portar la iniciativa en el marcador, l'Esfèric no va aconseguir agafar un còmode avantatge i el Descans només guanyava de 3 punts, 41 a 38. Va ser a la represa quan els Terrasencs, gràcies a l'aportació de la seva línia exterior, van aconseguir distanciar-se i vèncer amb facilitat. Amb aquesta victòria, l'esfèric és nové al grup tercer de la primera catalana. Al grup segon, el Sant Pere Solmania no va prorrogar la seva ratxa de victòries i diumenge va caure per 78 a 64 a la pista del Tortosa, un equip de la part alta de la classificació. Els de Xavi Camacho van fer uns bons primers 10 minuts, però a poc a poc es va anar imposant el joc més físic dels locals, al descans, el desavantatge per als agarencs era de 10 punts, 37 a 27. Tot i intentar-ho, el Sant Pere va continuar a remolc del Tortosa i en cap moment va poder lluitar per la victòria. Els del Casal es mantenen en zona de promoció de descens. Tampoc va aconseguir la victòria al Club Natació Terrassa en el seu desplaçament a la pista del Coe, al cedis de la Seu d'Urgell, en qui va perdre per 71 a 63. Tots dos equips i el Minguella tanquen la classificació amb 4 victòries i 15 derrotes, el grup segon de la Copa Catalunya. I en categoria femenina, a l'espera que la JET debuti aquest proper cap de setmana, a la fase d'ascens de la Copa Catalunya, el Club Terrassa segueix amb pas ferm a la primera catalana. Diumenge, el conjunt dirigit perdó, per Vicente Gómez va sumar la sisena victòria consecutiva. Va ser un partit molt treballat de les agarenques davant de la Unió Esportiva Sant Cugat, a qui va derrotar per 9 punts de diferència, 58 a 49. En tot moment, el natació va dur el ritme del partit, mostrant un gran equilibri tant del seu joc interior com exterior. En defensa, les terrasenques també van treballar al màxim, deixant clar per què presenten un dels millors números d'aquesta vessant. Les encugatenques en cap moment van poder apropar-se en el marcador davant una natació molt regular al llarg de tot el partit. L'equip de Gómez es manté segon, ocupant llocs de play-off, descens, però eixample les diferències amb els seus perseguidors. Alguns d'ells, com el Sant Andreu de Nazaret, va perdre en aquesta 18a jornada. El govern vol començar a incrementar aquest any, a implementar, perdó, el llibre blanc de la cultura. Durant la Comissió de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat, feta aquest dimarts, s'han presentat les accions a fer aquest any. Entre les propostes hi destaca enfortir els festivals de jazz, els de CIR, de Titelles i el TNT, augmentar el protagonisme de la societat civil i crear un centre de cultura popular. Un any després de la publicació del llibre d'Anga de la Cultura a Terrassa, el govern municipal vol començar-lo a implementar. A la Comissió de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat, reunida aquest dimarts, s'ha presentat un document amb les accions que es pretén executar aquest any sense preveure'n un calendari concret. Aquestes accions estan agrupades per eixos estratègics i una trentena d'objectius. Entre les propostes, enfortir els festivals de jazz, el de circ, el de titelles i el TNT, augmentar el protagonisme de la societat civil en la gestió dels recursos culturals públics, expandir la creació escènica amateur, fomentar la creació contemporània, millorar l'oferta de programació d'arts visuals, impulsar l'Auditori Municipal com a equipament de referència o crear un centre de cultura popular. També aquest any és previst dotar de més funcions al Consell de la Cultura i les Arts. En la seva introducció, el document d'accions a implementar aquest 2016 deixa clar que no es tracta d'un llibre blanc del govern, sinó que implica totes les forces polítiques, entitats culturals promotors i, en definitiva, a tothom qui es senti compromès amb la cultura de la ciutat. Més temes relacionats amb el món cultural. Terrassa ha estat seleccionada per participar en el programa de l'Agenda 21 de la Cultura. Aquest projecte sobre el paper de la cultura en les ciutats sostenibles, en el que hi participen nou localitats europees, es desenvoluparà durant els propers tres anys. Terrassa ha estat seleccionada per participar en el programa de l'Agenda 21 de la Cultura. Es tracta del primer document amb vocació mundial que aposta per establir les bases d'un compromís de les ciutats i els governs locals per al desenvolupament cultural. Aquest projecte sobre el paper de la cultura en les ciutats sostenibles en el que participen nou localitats europees es desenvoluparà durant els propers tres anys. El coordina la Xarxa Mundial de Ciutats i Governs Locals Units i la Culture Action Europe. L'objectiu és treballar de forma transversal amb els agents públics, privats i de la societat civil en l'àmbit de la cultura per conèixer de primera mà les bones pràctiques culturals d'altres indrets. Creiem que hem d'aprofitar aquesta oportunitat de promoció exterior i també l'oportunitat de nodrir-nos de les bones pràctiques culturals de ciutats, pensem que molt interessants, d'Europa. S'insereix en, en el que és aquest gran marc d'acció cultural que anirem repetint al llarg del mandat, que és el llibre blanc de la cultura, en el primer eix que recull el mandat de la ciutadania cap al que ha de ser la, la projecció exterior de la ciutat i la seva ambició de ser capital cultural. Per aquests elements diguem-ne definitoris de, de, del sistema cultural de la ciutat, sinó pel treball que heu fet magnífic de, de llibre blanc de la, de, la, de la cultura, que dibuixa molt bé doncs, quins, són, quins són els reptes i la veritat és que estem molt contents de que heu pensat amb nosaltres i amb la nostra autoritat per poder doncs, anar més enllà i en, ajudant l'aplicació del llibre del llibre blanc. Per a Terrassa, la participació en aquest programa pretén enfortir el sector cultural local i generar més consciència sobre els vincles entre la cultura i el desenvolupament sostenible a escala local. També vol donar més capacitat al sector per cooperar en el futur disseny de la ciutat. Aquest mateix febrer es constituirà un grup d'anàlisi de la situació actual i al llarg del 2016 es faran diversos tallers. L'any que ve es programaran accions amb la ciutadania i la visita a d'altres ciutats participants. El darrer any servirà per avaluar la feina feta i exposar els resultats en un congrés. La publicació eclesial d'informació i opinió al pregó i les entitats del col·lectiu Església i Catalunya Terrassa han presentat el llibre memorial del sacerdot de Solsona, Jesús Huguet. L'acte ha tingut lloc aquest dimarts a la tarda a la llibreria La Temerària, del carrer de la Unió. El títol del llibre, Testimoni d'amor, Església i País, correspon als somnis que tenia l'autor durant la seva trajectòria religiosa. L'objectiu d'aquest recull de textos és difondre el seu llegat. En l'acte hem intervingut Pere Acudina, director del Pregó, Joan Estruc, sociòleg, i Ramon Segués, d'Amics del mossèn Jesús Huguet. Tots plegats, com l'autor, volen defensar la catalanitat de l'Església a Catalunya. Des de la mort de Josep Huguet, cada 9 de març, es realitza un memorial per recordar l'autor amb la finalitat de mantenir el seu esperit. Aquí es parlava de secularització i preocupava allà és una persona molt humana, molt bonomiosa, però amb un esperit crític molt gran, i és, ve a ser com un, com un far que il·lumina l'església de carrer, l'església de sotabosc, que ell, com ell defineix, a el, l'església del poble, però que a la vegada incomoda a les, a les jerarquies, sobretot a, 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 la jerarquia a nivell català i també a nivell del seu bisbat, fins al punt que li arriben a prohibir la, la publicació dels textos en el full diocesà i en algun altre butlletí d'àmbit català. Fins al 3 de març es pot visitar la cafeteria Abrils del carrer Valdric, una nova exposició col·lectiva. Aquest mes els artistes convidats són Martí Fugbert i Santi Roig, joves il·lustradors terrassencs. Amb aquesta mostra, la cafeteria Abrils continua amb l'aposta perquè artistes joves de la ciutat i rodalies donin a conèixer la seva feina. La vara és una combinació d'aquests dos il·lustradors que mostren el seu art, creació, estils, contrastos. Amb imatges de les seves il·lustracions i a les seves obres ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al digital.cat i al Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció. Ens tornem a veure demà. Que vagi molt bé. Bona tarda.